Any 1986. Un jove es postula per copresentar un programa a la televisió pública. El programa vol donar visibilitat a la vida cultural de les comarques catalanes. Per fer el capítol, decideix entrevistar el que en aquell moment dirigeix l'Aula d'Estudis Musicals de Vic. Tot va com la seda i tant l'entrevistador com l'entrevistat de seguida connecten i tenen feeling. Aquella mateixa nit acaben sopant i fent unes copes per la capital d'Osona. Parlen de tot, però sobretot de música, que és el que els uneix a tots dos. La primera trobada ha estat un èxit i després de donar-hi unes voltes i veure que tenen les mateixes inquietuds, decideixen muntar un grup de música. Un cantarà i l'altre tocarà la guitarra i farà les segones veus. Però la banda que tenen al cap necessita més components i decideixen contactar amb dos músics més, un bateria i un guitarra. El grup es dirà La Mujer del Pianista, però tranquil·la, perquè aquest no és el grup del qual parlarem en aquest vídeo. Aquella formació dura molt poc perquè el jove actor té molta feina i no pot estar per tirar endavant aquest grup. A més, els altres dos músics començaran un nou projecte molt engrescador que es dirà El último de la fila. Tot i els compromisos laborals, el jove actor, en Carles, i el músic, en Pep, decideixen seguir quedant. Cada cop les trobades són més freqüents i com que en Carles puja de Barcelona a Vic cada cap de setmana, decideixen llogar una casa situada a Vilanova de Sau. Allà comencen a assajar, conjuntament també amb un amic d'en Pep, en Joan, que serà l'encarregat d'escriure les lletres de les cançons d'aquesta nova formació que encara no té nom. En aquesta casa hi conviuen cada cap de setmana durant uns mesos i d'aquí comencen a sorgir tota una sèrie de cançons que decideixen presentar a una colla d'amics. És tot un èxit i entre el públic hi ha el darrer component d'aquesta formació, en Ramon, que serà l'encarregat de tocar el teclat. 1987, després d'uns mesos ja tenen un recull de cançons que volen gravar i faran el seu primer disc titulat No puc deixar de fumar. No puc deixar de fumar. A més, en aquell disc també hi haurà una cançó molt popular que es diu Sense estil i que serà la primera que sonarà a la ràdio catalana de les mans del programa de Miki Moto. Sense estil, sota la pluja d'estiu, sempre aniràs passejant el record. I crec que a partir d'aquí la història la coneixem tots. 9 discos impecables, una trajectòria perfecta i una de les bandes més importants del rock català. 1999. El grup està presentant la seva nova gira 12, que són els anys que porten en actiu al Casal de Vilafranca del Penedès. Tot sembla que va sobre el previst i després de 2 hores d'actuació, Carles Sabater s'acomiada d'un públic d'unes 600 persones que han gaudit d'aquest concert. Abandona l'escenari a 2:45 de la matinada i pocs minuts després, ja al camerino, perd el coneixement. Al principi pensen que és una simple lipotímia, però després ja s'adonen que és una cosa força més greu. El porten directament a l'hospital, que l'únic que pot fer és certificar la mort del cantant. I malauradament aquí acaba la curta trajectòria d'una de les formacions més importants que hi ha hagut a casa nostra, amb la nostra llengua i una de les pioneres també del rock en català. Ara la pregunta és molt senzilla, o no? Quina és per tu la millor cançó de Sau? Deixa'm comentaris, va. En fi, ara ja saps una mica com va començar tot.